Els Mossos d'Esquadra i la policia local de Sitges han col·laborat durant aquest estiu en un pla operatiu de prevenció de robatoris amb violència de rellotges d'alta gamma. Es tracta d'una delinqüència específica que diversos grups criminals duen a terme en municipis turístics com Sitges que atrauen una tipologia de turisme d'un alt poder adquisitiu. Els Mossos han detectat aquests robatoris i han aconseguit disminuir-los amb aquest pla operatiu en marxa durant aquest estiu. Què tal com estan? El pla també estableix intercanviar informació amb altres unitats dels Mossos d'Esquadra i també amb cossos de seguretat de l'Estat espanyol afectats també per aquesta problemàtica. En parlarem de seguida. Comencem així setmana i setembre al Blau Notícies, on avui també ens centrarem, per exemple, en diferents aspectes comercials. L'aposta pel producte fresc i de proximitat continua sent la màxima dels clients del mercat del centre de Vilanova i la Geltrú. També durant l'estiu, l'augment de preus que s'ha viscut els últims mesos no ha provocat que hi renunciïn, si bé sí que han optat per ajustar més la compra a les seves necessitats. Entre les parades, la sensació és semblant. Afirmen que l'activitat no s'ha aturat durant l'estiu, que qualifiquen de bo, amb una clientela que és de la mateixa ciutat, però també combinada amb visitants. I el comerç vilanoví tanca la campanya d'estiu amb un fora estocs amb més participació que mai de comerços presents en aquesta cita que es repeteix cada darrer dissabte d'agost. També la presència de clients ha estat exitosa a la recerca de les darreres compres estivals amb descomptes importants. I Cubelles ja té els 8 representants del pubillatge pels propers 2 anys. David Carvajal i Anna Duc han estat proclamats hereu i pubilla de Cubelles aquest cap de setmana, però també s'ha escollit el fadrí, la dama i la resta de càrrecs infantils. Els escollits tenen ara per endavant un parell d'anys per representar el municipi i els valors del pubillatge català. També s'ha fet el comiat al pubillatge sortint, un reconeixement a la primera pubilla de Cubelles, ara fa tot just 50 anys. I en l'àmbit esportiu, el Club Patí Vilanova arrenca els partits de pretemporada amb una sòlida victòria per 0-5 en el derbi davant d'un Club Patí Cubelles que aquesta temporada competirà a segona catalana després del descens de l'any passat. El partit estava previst que jugués al pavelló de les Casernes, però finalment es va disputar a Cubelles, ja que les obres de la pista interior del pavelló vilanoví encara no han acabat. Com vèiem, els Mossos d'Esquadra i la policia local de Sitges han col·laborat durant aquest estiu en un pla operatiu de prevenció de robatoris amb violència de rellotges d'alta gamma. Es tracta d'una delinqüència específica que diversos grups criminals duen a terme en municipis turístics com Sitges, que atrauen una tipologia de turisme que té un alt poder adquisitiu. L'any passat els Mossos van detectar un augment d'aquest tipus de robatoris amb violència i aquest any, gràcies a aquest dispositiu especial, han aconseguit reduir i controlar els grups de crim organitzat que s'hi dediquen. El patrullatge i la vigilància en espais propers a hotels i zones de restauració ha estat una de les claus per fer disminuir els robatoris amb violència de rellotges d'alta gamma en municipis com Sitges. Els Mossos d'Esquadra i la policia local han col·laborat durant aquest estiu en un pla de prevenció de robatoris amb violència d'aquest tipus d'accessoris del valor. L'any passat els Mossos van detectar un augment d'aquesta criminalitat al municipi sitgetà. És per això que aquest estiu s'ha incrementat el patrullatge i la participació d'unitats policials com el grup de delinqüència urbana, que està format per agents de paisà amb l'objectiu de prevenir i neutralitzar aquest tipus de robatoris. És una població turística que atreu no només el turisme, sinó també el crim organitzat, com a altres poblacions turístiques de Catalunya. El tipus de turisme que ve aquí a Sitges fa més atractiva la presència d'algun grup criminal, en aquest cas especialitzats en rellotges d'alta gamma. Per això nosaltres ens hem posat a treballar específicament aquest fenomen per reduir, com hem dit, i minimitzar al màxim la presència d'aquests grups, cosa que de moment estem aconseguint.
El modus operandi que utilitzen els grups de criminals organitzats sempre és molt similar. Primer localitzen les possibles víctimes en terrasses o zones de restauració. Després les segueixen fins als hotels on estan allotjats i esperen que tornin a sortir per assaltar-los de manera violenta en zones més tranquil·les però properes als hotels. Bàsicament es mouen al voltant de llocs turístics, ja sigui de restauració, oci nocturn o hostaleria, detecten algun client que pugui tenir el canell o que faci ostentació d'un rellotge que ells identifiquen com un rellotge d'alta gamma i el segueixen fins a trobar el lloc idoni, el moment idoni per assaltar-lo violentament i sostreure el rellotge. Nosaltres, evidentment, hem identificat aquests punts on es fa aquesta selecció prèvia de clients i des d'aquell moment fem no només una vigilància uniformada, sinó un seguiment d'aquells grups que pensem que s'estan movent per la zona i que puguin anar seguint algun client. En aquest cas observem com actuarien els operatius dels Mossos de Paisà quan observen actituds sospitoses. Els intercepten abans de cometre el delicte en un indret amb poca afluència de persones, els identifiquen i comproven que els possibles sospitosos no duen cap objecte sostret. El pla també estableix generar intel·ligència i intercanviar informació amb altres unitats dels Mossos d'Esquadra i de l'Estat espanyol, també afectades per aquesta problemàtica. Estem aprofitant de la intel·ligència policial que s'ha creat aquests anys anteriors en altres regions policials que van detectar el fenomen abans. Llavors, en el moment que ens posem a treballar específicament sobre aquests grups de rellotges o de rellotgers d'alta gamma, ja tenim molta informació operativa prèvia. Això ens ha permès que en el moment que aquests grups han començat a aparèixer per Sitges els hem detectat ràpidament i hem fet una pressió policial sobre ells, aconseguint en la gran majoria dels casos que no vinguin a aquesta vila i no treballin per aquí. La sostracció de rellotges d'alta gamma és una activitat criminal itinerant i dinàmica, formada per grups coordinats que es desplacen per tot Catalunya i per l'estat espanyol en busca d'oportunitats. Coincidint amb el període estival i l'arribada màxima d'afluència de turistes a Sitges, també es donen de forma puntual aquest tipus de robatoris al municipi. I aquesta matinada una bateria de contenidors mòbils ha cremat al carrer Illa de Cuba de Sitges, causant un ensurt als veïns d'aquest carrer i generant també unes flames espectaculars que ara vèiem. De seguida els bombers hi han intervingut per apagar el foc que ha calcinat pràcticament per complet el contenidor. Aquest matí, operaris del Servei de Neteja de Sitges retiraven les restes calcinades. Les flames han afectat l'edifici que fa cantonada amb el carrer Jesús, on s'hi troba una oficina bancària que ha vist com se li ha cremat la cartelleria i la finestra que dona al carrer Illa de Cuba. També ha quedat socarrimada la façana de l'edifici, tot i que no ha patit danys estructurals. Les bateries de contenidors mòbils es col·loquen a la tarda i es retiren al matí a diferents punts del municipi de Sitges per poder recollir les deixalles dels veïns del centre de manera que puguin reciclar. De moment, es desconeixen les causes que l'haurien encès. I el preu de la cistella de la compra ha augmentat els darrers mesos, però això no ha fet que moltes persones hagin deixat de comprar producte fresc als mercats municipals. Així ho constaten les parades, per exemple, del Mercat del Centre de Vilanova i la Geltrú, que diuen que el d'aquest 2024 ha estat un estiu correcte. L'únic canvi que han detectat és que alguns clients ajusten la quantitat de producte a l'hora de comprar. L'aposta pel producte fresc i de proximitat continua sent la màxima dels clients del Mercat del Centre de Vilanova i la Geltrú també durant l'estiu. L'augment de preus que s'ha viscut els darrers mesos no ha provocat que hi renunciïn, si bé sí que han optat per ajustar més la compra a les seves necessitats. Sobre todo para el pescado. La lonja de pescado aquí está muy bien, sobre todo para eso. Y cuando estamos aquí compramos otras cosas, por supuesto. Jo vinc els dimarts i els divendres perquè hi ha la parada del Mercat de la Pagesa, que m'agrada molt comprar, sobretot ara que té els tomàquets ben frescs de la seva collita. I al mercat a dins comprem una mica de tot, a granel, pollastre, peix, embotit. Bueno, ens agrada molt el tracte familiar, que tens amb parades que vens de tota la vida, i els preus, mira, més o menys depèn del dia. A vegades compras en un lloc, a vegades compras en l'altre. Si acaso se redució un poco, pero sí, me gusta fresco. A poco que pueda, sí. Entre les parades, la sensació és semblant. Afirmen que l'activitat no s'ha aturat durant l'estiu, que qualifiquen de bo, amb una clientela que és de la mateixa ciutat, però també combinada amb visitants. La gente compra ahora más calidad que cantidad.
Entonces, claro, los precios han subido un poquito. Y claro, al subir, pues se compra un poquito menos. El verano ha sido un poquito más subidito, pero también es gente de la zona, no és gente de fuera. Ve més joventut, crec. Ve més gent jove, nens petits. La gent, jo crec que, és que la qualitat del mercat no té el súper. I aquí trobes coses fresques i més qualitat. A vegades a l'estiu, a l'agost, és fluix, que la gent... Abans era molt maco, però va haver una temporada que la gent d'aquí marxa i la gent de fora tampoc no venia gaire, i aquest any s'ha vist gent. I el comerç vilanoví ha completat la temporada comercial d'estiu amb una nova edició del Fora Estocs, la cita habitual amb què s'aprofita per sortir al carrer i vendre els darrers estocs de l'última temporada. La jornada ha tornat a tenir una bona resposta entre els clients que al seu torn aprofiten per fer les últimes compres d'estiu a bon preu. El darrer Fora Estocs d'estiu a Vilanova ha comptat amb una bona assistència de públic i també d'establiments participants. Aquesta vegada han estat quasi mig centenar de comerços adherits a l'associació Biocomerç als que han participat d'aquesta cita comercial, una de les xifres més altes que s'han donat mai en un Fora Estocs. La campanya d'estiu va començar marcada per unes temperatures no excessivament altes que van condicionar les vendes en alguns sectors i han acabat amb un Fora Estocs que ha tornat a servir perquè els comerços buidin estocs abans de començar la nova temporada. L'oferta ha estat àmplia, amb la presència de sectors com roba, sabateria, joieria, òptica, estètica o alimentació. Una oportunitat per veure el producte directament i comprar a bon preu. Al final de la jornada, el balanç ha estat positiu. Força bé, havia molta calor, però dins del que cap la gent ha sortit, ha participat en comprar, en participar en el biocomerç, que d'això es tracta, i res, i prou bé. La gent ve amb la idea de veure què hi ha, no? A veure què troba, i l'important és que vegin, es provin, els agradi i s'ho emportin. Tot el que és el tema de Fora Estocs acostuma a funcionar molt bé i aquest any no ha sigut una excepció. Es belluga tot el producte, la veritat és que ens serveix també per fer una mica net i la veritat és que el fet de que sigui en agost encara ens agrada més perquè llavors tenim molta gent de fora que també pot gaudir-lo, amb la qual cosa en principi fantàstic. El Fora Estocs compta amb un públic fidel, sobretot local, que ja té en compte la cita estival que arriba sempre el darrer dissabte d'agost. L'oferta i els preus són els atractius, però també sempre hi ha un públic de fora de la ciutat que participa de la jornada conscient de la cita o ensopegant amb ella. Casualitat que he vingut a fer una compra y me la he trobada. No vengo con nada en concreto, lo que vea y me guste porque esté la oferta bien, pues lo compramos. Zapatos, sandalias, ropa de verano, joyas, no sé, lo que sea, cualquier cosa. Mira, com que està al centre del poble i és una que normalment acostumo a venir a prendre alguna cosa, a quedar amb amics, el que sigui, i aprofito i també vinc. I al final, mira, dones una volta i fas alguna cosa especial, no? Una novetat d'aquest darrer Fora Estocs ha estat el sorteig d'un val regal per valor de 100 euros. I la normativa de les cadiretes infantils per a cotxes canvia. Des d'aquesta setmana, les que es comercialitzin hauran d'estar homologades sota un nou reglament que substitueix l'anterior de l'any 1981. L'objectiu de la modificació és millorar la seguretat i la protecció dels nens en cas d'accident. Fins ara, la classificació de cadires i quina corresponia fer servir a cada infant anava en funció del pes del petit. Des d'ara, però, es tindrà en compte sobretot l'alçada del nen. L'objectiu és que els infants càpiguen dins l'habitacle de la cadira, de manera que quedin protegits el crani, les cervicals i l'esquena. Amb el canvi també s'amplia el temps que els nens han de viatjar obligatòriament a contramarxa, una mesura que multiplica per 5 la seguretat i que fins ara només era obligatòria durant els primers 9 mesos de vida. Els nens han de viatjar obligatòriament fins als 15 mesos a contramarxa. És una qüestió física de que el cap pesa molt, per tant, quan més temps els portem a contramarxa és molt més segur en cas d'impacte, perquè és el que primer surt disparat. I, per altra banda, són cadires que estan testades amb impacte lateral. Per tant, és una millora a nivell de seguretat. A més, la nova normativa prioritza el sistema d'anclatge ISOFIX, que redueix el risc d'instal·lació incorrecta al vehicle. Les cadires que es regeixen per l'anterior normativa es poden continuar fent servir, però en cap cas es poden vendre, ni noves ni de segona mà.
I el pubillatge és una tradició on un municipi escull persones joves perquè agafin el relleu a la generació anterior i representin el municipi. A Cubelles, aquest relleu s'ha fet efectiu aquest cap de setmana a Can Traver. Es tracta d'un moviment infantil i juvenil de defensa de les tradicions catalanes i que coordina a nivell de país el foment del pubillatge català. Des de Cubelles s'aposta per mantenir aquesta tradició vinculada a la cultura i la llengua catalana. David Carvajal, amb la faixa de color blanc, és el nou hereu de Cubelles. Li ha posat qui fins ara ha estat l'hereu al municipi i que és precisament el seu germà, l'Alejandro, que li passa ara el relleu. També en Aduc, amb la tradicional banda, s'ha convertit en la pubilla de Cubelles aquest cap de setmana. Ha estat en el marc de la proclamació del nou pubillatge covellenc 2024-2026, que també ha escollit la resta de figures locals. Unai Martínez és el fadrí i Maria Escrivà, la dama de Cubelles, en aquesta nova promoció. Pel que fa als càrrecs infantils, Biel Pou és l'hereuet i Abril Càrceles, la pubilleta, Andrew Kenneth, el fadrinet, i Ainhoa Llamas, la dameta. La selecció dels candidats presentats l'ha fet un jurat a partir de la formulació de preguntes sobre el municipi de Cubelles. Els escollits tenen ara per endavant un parell d'anys per representar el municipi i els valors del pubillatge català. Ya estuve cuando era pequeño y volver a vivir esta experiencia ahora desde el punto de vista más adulto, yo creo que va a ser más alegre, ya que vuelvo a estar con compañeros antiguos y gente que conozco ya por las relaciones que tenemos aquí en la comarca. Y lo único que espero es que por fin se pueda hacer el comarcal y que la Junta del Pubillatge apoye de verdad al Pubillatge i no resten al Pubillatge. Amb molts nervis, o sigui, no estem preparats per l'aventura que ens ve ara. Però ho farem superbé. Ens estan donant a nosaltres l'opció de representar el nostre propi poble i crec que això és molt valiós i que ho hem d'aprofitar com mai. Hi ha moltes nenes que han volgut ser i tenim l'oportunitat que siguem sent nosaltres i és que estem... Jo estic flipant encara. O sigui, jo no m'ho crec encara, saps? Amb la proclamació del pubillatge 2024-2026 també s'ha fet el comiat del pubillatge que ha representat arreu aquests darrers 2 anys al municipi de Cubelles. A ells i elles se'ls ha tret de forma simbòlica les faixes i les bandes amb el títol ostentat i també han tingut espai per repassar aquesta experiència. Un comiat on també hi ha hagut llàgrimes per totes les experiències viscudes. Molt positiva, molt enriquidora perquè coneixes molts jocs de Catalunya al qual igual no hi saps que existeixen, fas molts amics i és una experiència que recomano als joves que s'apuntin perquè viure-la és molt enriquidora, la veritat. 2 anys molt intensos, plens de vivències, de gent molt maca, de conèixer la cultura tant del meu poble com de la resta del país, plens d'experiències irrepetibles que mai oblidaré i m'emporto això, anècdotes i sobretot persones que m'han marcat i espero que m'acompanyin durant molt de temps. Podem estar molt contents perquè tenim un pubillatge que ho ha viscut molt i ho han viscut molt a cor, no? I avui s'ha vist aquí, inclús han hagut llàgrimes i quan s'acomiadaven, no? Estem molt contents de mantenir aquesta cultura i aquestes tradicions catalanes i en els nous que han entrat doncs, també a intentar treballar i a intentar que segueixin mantenint aquesta cultura del pubillatge covellenc que té molts anys de vida, si continuem així. També s'ha volgut fer un reconeixement a Montserrat López Ferrer, primera pubilla de Cubelles, coincidint que es commemoren 50 anys d'aquesta proclamació. També aquell mateix any, el 1974, va ser pubilla del Garraf. El pubillatge per Cubelles, ja veieu que fa 50 anys que vam començar, hi va haver una època que es va deixar, però jo precisament vaig entrar de regidora de turisme i ho vaig recuperar i és una satisfacció molt gran tornar a veure aquest impuls que ha donat la cultura amb aquest tema del pubillatge, que aquí a Cubelles estava mort. Una 60ena de representants d'arreu de Catalunya i Andorra han participat de la proclamació dels nous membres del pubillatge per al 2024-2026, en un acte propi als Jardins de Can Traver que ha volgut donar el tret de sortida a la festa de la Verema, que se celebrarà aquest divendres i dissabte al municipi. Red Bar, Cosal, El Sortidor, Fisiolab i tot l'esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Doncs comencem setmana esportiva amb el món de l'hoquei, amb l'arrencada dels partits de pretemporada del Club Patí Vilanova, que era a la vegada un derbi comarcal perquè
s'enfrontava al Patí Cubelles de segona catalana. Xavi, com estàs? Hola, Mita. Vinga, comencem setmana amb aquest partit d'hoquei, un Patí Vilanova que havia de ser anfitrió, però que al final va ser visitant. Això no va fer, però, que la victòria fos contundent a Cubelles, 0-5. 0-5, sí, d'alguna manera es van complir els pronòstics, perquè el Patí Vilanova ja estava per sobre del Club Patí Cubelles, i si tenim en compte que l'any passat el Cubelles va acabar baixant de primera a segona catalana, aquest any encara hi ha una categoria més de distància. Pel que fa al partit, primera notícia, que es disputés a Cubelles, perquè, evidentment, estava previst en la pretemporada del Club Patí Vilanova que aquest encontre s'havia de jugar en forma de derbi, però al pavelló de les Casernes, però encara no estan finalitzades les obres de la taulada de la pista interior del pavelló de les Casernes, i això va fer que finalment hi hagués un canvi de plans. Esportivament, doncs ja sabeu, poquetes novetats en el Club Patí Vilanova, que ha perdut el que era capità fins la temporada passada, Joan Lluc Mudarra, i només ha fet un fitxatge, el d'Eric Gual. I pel que fa al partit, doncs més aproximacions del Cubelles del que podríem esperar. Va demostrar el conjunt que aquest any entrenarà Luis Medrano, també hi ha hagut un canvi important en el conjunt covellenc, ho ha deixat Joaquim Benedí, el tècnic de les darreres temporades, i s'hi han posat, aquí tenim Òscar Macià i un Luis Medrano que en aquest partit en concret no hi va poder assistir. I el que dèiem, l'objectiu entre cella i cella dels covellencs de recuperar la categoria perduda. Van mostrar bones maneres, els va faltar un palet de punteria. És cert que la porteria vilanovina, tant Marimón com Donoso, van estar molt bé. I al davant, doncs la gran diferència dels equips quan hi ha categories pel mig, i és que gairebé sempre el talent, l'encert, l'efectivitat que ara porta és el que varia. Hem vist que aviat es va avançar el conjunt vilanoví amb un gol de David Lecha, i el propi David Lecha seria qui faria el 0-2. Abans bones intervencions, dèiem, de totes dues porteries. Va estar molt bé també Adrián Natera en el conjunt covellenc, i després d'algunes oportunitats més del Club Patí Cubelles. Especialment actiu va estar en aquest sentit Andrés Esquinas, que va protagonitzar moltes de les jugades. Aquí tenim també Roger Ros, i el que dèiem, el Club Patí Vilanova arribant segurament una miqueta menys, però en canvi sent molt més efectiu. Aquesta, per exemple, és claríssima. A la contra no pot finalitzar bé l'acció al Club Patí Cubelles, i en canvi a l'altra banda el Club Patí Vilanova a poc va anar trobant automatismes fins que va anar multiplicant els gols en electrònic. Bona jugada individual d'Arnau Güell, la pilota pica la tanca, però caça el rebot. David Lecha, com dèiem, i feia pujar al 0-2 per un Club Patí Vilanova que, recordem, té l'estrena de temporada encara d'aquí un bon grapat de setmanes, el 21 de setembre, i que ho farà en la primera jornada a casa davant del Caldes. Hem vist la jugada, el rebot i com està molt morri David Lecha, agafant la bola en aquella acció, i més aproximacions del Club Patí Vilanova, com dèiem, va ser molt més efectiu. Passada filtrada, fantàstica la maniobra d'Arnau Güell, que finalment acaba sent atropellat per Gerard Bertran, que després s'acabava disculpant. Bé, que fos un partit amistós no vol dir que tots dos no tinguessin objectius, evidentment, físics, tècnics, tàctics per complir, i que no hi hagués fins i tot alguna acció punible. Hem vist aquell xoc i fins i tot també un parell de targetes blaves que es va acabar enduent al Club Patí Cubelles i que van donar centes faltes directes al Club Patí Vilanova. En la primera, que és aquesta, José López encara porteria, i després de les maniobres acaba veient com el porter li acaba traient la bola. Per tant, el Patí Vilanova va desaprofitar la primera, això amb 0-2 en el marcador. Després en tindria un altre, un Club Patí Vilanova, que en aquesta bola que toca Donoso i es converteix en un 2 contra 1, això sí, fantàsticament resolt per Eric Gual i pel jove David Jiménez, feia pujar al 0-3, una mica el punt i la i, tots dos, un jugador molt més petit, molt més hàbil, molt més ratolí de l'àrea, i l'altre un jugador que en principi ha de fer coses importants aquest any, sobretot com a referència dins l'àrea rival. Un Club Patí Vilanova que en aquesta magnífica acció feia pujar el 0-4, Arnau Güell també veia porteria, la jugada individual boníssima, és gairebé un coast to coast de David Lecha. Aquí estan a punt de fer-li la falta, però segurament hagués estat una altra vegada blava i directa, s'ho repensen i finta el xut fins a última hora, acaba trobant el segon pal Arnau Güell, que no falla, i com dèiem també alguna oportunitat més per un Cubelles que per mi va merèixer el gol de l'honor, entre cometes, com a mínim traslladar a l'electrònic tot aquest bon fer que va tenir sobre la pista, però que finalment veuria com el Patí Vilanova li acabaria fent el 0-5, una altra falta clara, que acaba amb targeta blava, i en aquest cas per Andrés, i s'intercanviava el llançador Eric Gual
finta per aquí, finta per allà, i acaba convertint el que seria el definitiu 0-5 en un pavelló amb bon rotllo al final, i amb molts jugadors, han passat a un i a l'altre equip, i amb un derbi que va acabar de clar color, en aquest cas de negre. És el primer partit de pretemporada del Patí Vilanova, era el segon pel Club Patí Cubelles. Bueno, el objetivo de estos partidos, sobre todo el primero, es seguir trabajando físicamente. Se nota lógicamente en las piernas, pero bueno, necesitábamos un primer test. Nosotros empezamos siempre los test, no con equipos inferiores, pero sí con equipos que a lo mejor estén también igual de rodados que nosotros. Una buena piedra de toque, un equipo que yo creo que va a ser aspirante a subir este año, por lo tanto nos iba muy bien. Y bueno, y además con los condicionantes del pabellón, pues algo que teníamos que hacer. Por lo tanto, el primer balance es, bueno, muchas cosas, lógicamente, pero hay mucha carga en las piernas, porque llevamos 2 semanas, 7 sesiones, una doble, con mucho gimnasio. Bueno, sacar cosas positivas, pero sobre todo seguir trabajando para llegar óptimos al 21 de septiembre. Bueno, és el segon partit de pretemporada, i la veritat és que dintre del que és el nostre equip ha estat un bon partit, perquè clar, també hem jugat amb un nacional catalana, que són 2 categories per sobre, i hem estat aguantant bé. Això vol dir que des del 19 d'agost que vam començar s'està treballant molt bé, i bueno, el resultat era lo de menys, més que l'important era treballar, i hem acabat bastant contents del partit, la veritat. De fet, amb el Luis Medrano, que és el primer entrenador, s'estava treballant molt al físic, que és un home amb molta experiència i que sabe de què va el tema, i l'objectiu és pujar, evidentment, no? Serà molt complicat perquè s'ha tocat un grup molt difícil, però bueno, per això està aquí, és a dir, per pujar sí o sí, no? I això és l'objectiu principal del club i de l'equip, clar. Valent el missatge, per tant, per part del Club Patí Cubelles, un Cubelles que debutarà el 29 de setembre, una setmana més tard que el Club Patí Vilanova, en aquesta segona catalana, que aquest any compartirà amb una altra filial del Patí, en aquest cas amb el Club Patí Vilanova C, i també amb el Club Patí Subur Sitges. Recordem que en aquesta segona catalana hi havia el Ribes Club Patí, però que va acabar baixant de categoria. Un Cubelles on ha renovat gairebé tothom, d'aquí que el projecte sigui així d'ambiciós, i que ha fet un fitxatge, el d'Ignasi Angrill, davanter procedent de l'Espanyol. Però tornem al que ha estat un dels grans quès del cap de setmana, i és que fins gairebé última hora no se sabia si el partit es jugaria a Cubelles o a Vilanova, pendents d'aquestes obres que han de finalitzar al pavelló de la plaça de les Casernes. La primera ja la tenim, la segona és un comunicat que va emetre el propi Club Patí Vilanova dient que queda suspès el torneig Pacifae, que recordem és el que fa la presentació de la temporada i on juguen partit tots els equips de totes les categories del Club Patí Vilanova. Havia de ser aquest proper cap de setmana, però les obres no han finalitzat. Des de l'Ajuntament donen una data, que és el 16 de setembre, i des del Club Patí Vilanova, doncs evidentment, l'assumeixen, i això sí, comencen a pensar en que potser hi haurà poquet temps per adaptar-s'hi a la nova pista, a la nova casa, perquè és tot just una setmana abans de començar la temporada. Lo único que yo sé o que me han transmitido es que vamos a tener muchos problemas, y eso es un hándicap, que vamos a tener muchos problemas para poder entrenar o para llegar bien al primer partido de liga. O sea, es decir, no vamos a entrenar prácticamente en la pista de abajo, eso es un hándicap muy importante. Y en principio nos han transmitido que la idea es que la semana del 16 o 17 de septiembre, empezamos el 21, que podamos hacer algún entreno, pero es un hándicap evidente. Estamos entrando en la pista de arriba de las mismas casernas, pero en la pista de arriba, pero no es lo mismo, lógicamente. Són aquelles obres que ja van començar una miqueta més tard perquè el Patí tenia les eliminatòries d'ascens, i al final potser són aquests dies els que estan faltant. Molt bé, veurem doncs com és aquest encaix i quina és la repercussió que pot acabar tenint això a l'equip. Xavi, gràcies. T'acomiada d'avui, que estem sense temps. Posem punt i final a aquest primer informatiu de la setmana. El Blau Notícies, els esperem demà amb més actualitat. Que vagi molt bé.